Déu-vos guard. Us imagineu la silueta de Tarragona sense la catedral? Us imagineu la part alta de Tarragona sense la impressionant mole catedralícia? Us imagineu també la catedral sense el seu orgue monumental o el seu esplèndid retaule major? Sigueu creients o no, com seria Tarragona sense el seu principal i més característic monument? A què ve aquesta bateria de preguntes? Ara fa 200 anys, Tarragona va estar a punt de perdre el principal atractiu. Tal catàstrofe estava programada per a la nit del 18 al 19 d'agost de 1813. Cal imaginar l'escena. La ciutat encara no s'ha recuperat del setge i assalt final del 28 de juny de 1811. Molts edificis estan en ruïnes o seriosament malmesos. Els poc més de 300 supervivents d'aquell dia nefast, en què van morir milers de persones, han d'evacuar la ciutat per mandat de les autoritats napoleòniques d'ocupació, perquè davant l'avanç de l'exèrcit hispano-britànic la plaça no pot ser defensada. Fem volar una mica més la imaginació. De la fantasmagòrica ciutat assassinada al costat de tropes en formació que escorten els batatges i peces d'artilleria, van sortir petits grups de tarragonins amb els seus estrits miserables, mentre els sapadors s'afanyen a instal·lar mines i fogons perquè s'ha decretat la voladura de les fortificacions i dels edificis susceptibles d'ús militar. És un nerviós anar i venir d'oficials donant ordres i organitzant la retirada. Als carrers esperen els batallons que formaran la rereguàrdia. Davant la catedral es troba un grup de gent gran i malalt que no poden valer-se per ells mateixos i que esperen ansiosos el retorn dels canonges mossèn Pere Ullà, mossèn Josep Rocamora i mossèn Ignasi Ribes, que han anat a presentar una súplica al general Bertoletti, governador de la plaça. Al cap d'una estona, en companyia d'uns quants militars d'alta graduació, arriben els tres canonges. El seu semblant mostra una lleu traça d'alegria. Els ancians i els malalts els interroguen amb la mirada. Sí, hi ha hagut sort. La prova és que els oficials ordenen que unes seccions de soldats ajudin els canonges a entrar a la catedral als components del trisgrup. Un cop a l'interior del temple, els canonges, tres supervivents del minvat nombre d'eclesiàstics que no va voler abandonar els seus fidels ni abans ni després del setge, expliquen que després de molt pregar, el general, en un tret d'humanitat, havia accedit a no destruir la catedral perquè fos refugi dels més desvalguts mentre es procedia a les voladures ordenades. Com devien sonar dins el temple les pregàries, els cants dels acollits a la bonica seu, mentre l'estrepit de les explosions que anaven reduint la ciutat en derrocs posava un tràgic contrapunt. Avui, 200 anys després, rendim un sentit tribut d'admiració a aquells pastors que, coherents amb la seva vocació sacerdotal, no van abandonar el seu ramat en tan terribles circumstàncies i que, amb el seu valor i la seva pietat, van aconseguir estovar un dur militar, el qual, a més de salvar la vida a alguns dels nostres abans passats, va permetre continuar lloant Déu en la nostra antiquíssima basílica, cantar els sons de l'esplèndid orgue i admirar la meravella gòtica del retaule major. Sense el miracle dels tres canonges, Tarragona seria una altra cosa. Tenim un deute de gratitud amb ells. Adéu-siau.